La imatge que guardarem d'ell en el record és una imatge familiar. Com no podia ser d'una altra manera. Un dissabte o un diumenge, en un dinar familiar. A la senyora Aigua d'Oliva, un aniversari, una festa, un Nadal, una Pasqua. En el menjador la taula està preparada. Ens assentem tots al voltant, a mirar la capçalera presidint la celebració. El dinar, com no, com qualsevol dinar familiar, està ple d'anècdotes, rialles, contalles i conversacions. Donem pas a Miquel Pinyana, que és el secretari local de la Unió Benicarló, i a qui la Unió vol agrair de tot cor la seva ajuda i la seva tasca en la preparació d'aquest acte, així com el dia en què vam acomiadar a Joan l'any passat. Sí que tenia la idea del que eren, llauradors i defensos, perduts en la immensitat del que ara es denomina sector agroalimentari. Va començar una fenomenal tasca, que a la majoria de nosaltres, només de pensar-ho, ja ens pareixia impossible, la d'agrupar, la d'unir els llauradors en la defensa d'un objectiu comú. Però aquest objectiu no era l'agricultura, el seu objectiu eren les persones que treballen el camp. Joan va ser per a mi i per a la resta dels meus companys del magistrat un pare i un mestre. Un pare que quan tenies un problema o necessitaves alguna cosa, acudies a ell i el seu telèfon sempre estava obert. I un mestre per la gran quantitat de coses que vam aprendre d'ell. 20 anys que vam estar treballant colze en colze, primer a la nostra comarca del Maestrat i després també a València en l'àmbit de país. Em venen cada dia a la memòria, imagina que com a tots els que van conèixer treballant Joan Brusca, reunions, jornades, manifestacions, accions reivindicatives, anècdotes i algun que altre dia lúdic que vam compartir tots junts. Dia d'avui m'agradaria recordar una de les moltes trobades en les que vam coincidir, explicar-les totes seria interminable. Joan no feia distinció entre els diferents sectors, començant pels cívics, encisant la carxofa, cultius emblemàtics del seu poble, la ramaderia, la xufa, l'arròs, el